O tienes una millón más para No, no. I aquí hi havia un tros que hi havia crosteta. Porque allá lo que no está encrustada ya. Sí, aquí hi havia crosteta. Vinga, Jordi. No? Vale, Guillem para, el Guillem fill és buscat el problema. Vale. Ah, doncs vale. No us llanceu, perquè cap aquí baix als arbres la neu canvia molt, vale? El que passa és que us enganxareu i us cardareu de cap. Vale. Sentiu, que piano, perquè aquí la neu és molt canviant. Jo ja ho he notat aquí. No, que vagis tantejant. Xin. Perquè et trobes la neu que canvia, vale? Él ahí, con un pan. Mucho. ¡Ey! No passa res. Placa. Sí. Tu, Núria. No, digo, que està més avançat. No, el Diego va... Per què? Va el Diego i després vaig jo. Però per què? Si és el mateix? Jo sé que millor que jo, potser n'és jo primer abans. Sí, baixa tu, Diego. Està més posicionat. Sí, ja pots tirar.